Tenim davant una proposta signada per tots els grups parlamentaris que va millorar l'actual legislació per a les persones amb discapacitat i que naix de la col·laboració dels grups d'esta cambra amb el CERMI, entitat a la que voldria saludar este matí i agrair la seva presència avui sempre i el seu treball constant. Una proposta que, com han dit les veus que m'han precedit, hem dut així per adaptar al dret internacional la nostra legislació. Es tracta de transposar a la Convenció sobre els drets a les persones amb discapacitat que va aprovar l'Assemblea de Nacions Unides el 13 de desembre del 2006 i que a Espanya es va ratificar el 2008. Sorprèn que el 2017 encara tinguem que parlar d'igualtat efectiva i de drets inherents a totes les persones, però és així i calia fer aquesta adaptació. De la mateixa manera, el Consell també ha cregut necessària fer una adaptació semblant de la mateixa llei, tractant igualment àmbits que la llei del 2003 no incloïa. Dita modificació ja ha estat sotmesa a participació pública i consulta, per la qual cosa, entre ambdues modificacions, doncs pot quedar una molt bona llei amb l'ajuda de totes i tots els presents, que equipare i garantisca drets tan importants com els que aquesta modificació contempla. Garantir la sanitat, la inclusió social, la laboral, la llibertat de desplaçament, la protecció social, la participació en la vida cultural, l'accés a la justícia, la perspectiva de gènere i fins i tot garantir coses tan elementals com el respecte a la dignitat inherent i a la llibertat de prendre decisions. Estem parlant avui de definir l'estatut i les persones amb discapacitat tenen el dret a dir com volen ser regulats per aquest estatut. Perquè, senyories, qui pot negar el dret a decidir? Estaran amb mi que cap persona hauria negat el dret a decidir, a prendre part de les seues decisions, de la seva dignitat, a redactar i participar del seu estatut. I és un dret inherent a la persona. La Convenció de l'ONU, com diu el propi text que ara portem a debat, és una aposta per una societat inclusiva en la qual la diversitat ocupa un lloc central i no és sinó conseqüència del nou enfocament dels drets, ja que aquesta està irremediablement unida a la inclusió. Com veuen, el propi text que hem signat tots els grups també parla de diversitat, com així demana el Consell. Eixa definició terminològica que també així haurem de debatre, però sobretot escoltar a les persones que tenen dret a l'autodeterminació, que al cap i a la fi és el dret a decidir per un mateix i sobretot a decidir com volen anomenar-se. Són llibertats i drets que no podem ni devem negar. Senyories, pot eixir d'ací un bon treball amb diàleg, amb disposició per la nostra part, no quedarà. Des de Compromís tenim clar que volem ser útils a la ciutadania i que estem ací per a donar respostes. Tenim clar que hem de col·laborar amb la societat civil i comunicar-nos amb els diferents interlocutors existents, com és en aquest cas el CERMI. I per últim, tenim clar que hem de ser capaços d'elaborar iniciatives basades en la diversitat i en la pluralitat i tractant d'arribar a consensos. I aquesta proposició n'és una bona mostra. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.